Soc Sofia i és l'Olga. Jo toco el piano i tu què fas? Jo recito. Molt bé. Doncs comencem, quan vulgui. Jardí secret. Seguim cercant al laberint un palau invisible. En va hem explorat racons. Vam perdre el camí de l'arcana saviesa i el misteri es feu desconegut. Ocultes en simbologies i calculades geometries, la recerca fa iniciàtics als instants. Al laberint vam perdre l'instint i la por de la vida i del desconegut ens han fet anar desorientats. La mirada al firmament i la confiança en nosaltres mateixos ens durà altra volta al rovell de l'ou. La descoberta és a cor obert, la sortida és la llibertat i l'alquímia de trobar-se a si mateix. Un poema de Glòria Bassols.